Vivim una època de canvis constants. Les noves realitats socials i tecnològiques ens obliguen a replantejar la forma de fer les coses. També la comunitat educativa viu aquests canvis. Amb l'ús quotidià d'internet, mòbils i tauletes, les aules s'han obert al món. Ara bé, com gestionarem aquesta informació perquè hi hagi un aprenentatge real? Ara per ara, sabem que els estudiants aprenen millor, mantenen el coneixement més temps i tenen una experiència més satisfactòria quan treballen en equip. Sabem, doncs, que hem d'involucrar els estudiants en un aprenentatge actiu que els ajudi a aprendre els uns dels altres. El programa EduTeams ens ajuda a aconseguir-ho. L'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial a Bellaterra ha desenvolupat EduTeams, un programa informàtic gratuït que ajuda el professorat a fer equips d'alumnes. De manera que cada grup té una varietat de personalitats i una diversitat de capacitats per resoldre tasques complexes, millorant tant el procés d'aprenentatge com el producte final. EduTeams beneficia tant els alumnes com els professors. Per l'alumne és una garantia de que l'equip al que s'incorporarà està creat perquè pugui obtenir la millor experiència d'aprenentatge i uns bons resultats. Per al professorat és una eina d'ús simple que explora ràpidament totes les combinacions per trobar el conjunt d'equips més equilibrat possible. EduTeams és una eina per la innovació pedagògica, oberta a tota la comunitat educativa interessada en l'aprenentatge col·laboratiu i per projectes. Anirà millorant i ampliarà les seves capacitats a mesura que se'n faci ús, respectant sempre la privacitat de les dades personals. Amb EduTeams ningú no es queda enrere.